El Segre Parc La Clua és aquest cap de setmana l'escenari de la tercera i quarta cursa de la temporada de la Copa Catalana d'Enduret 2019. A causa d'alguns contratemps, la Federació Catalana de Motociclisme ha decidit celebrar per primera vegada una cursa de 2 dies d'Enduret. En parlem amb Mariano Baró, el coordinador d'Enduret. Bon dia, Mariano. Hola, bon dia, Albert. Un format de 2 dies que ha tingut molt bona rebuda per part dels pilots. Sí, creiem que sí. Afortunadament, gràcies a l'esforç de la Federació i d'algunes persones del motoclub, han pogut salvar una mica la temporada, que de 6 curses que tenien previstes havia quedat reduïda a 3. Pel que fa al programa d'ajuda a l'enduro, quines novetats tenim enguany? Mira, aquest any han posat un preparador físic que ha tingut molt bona rebuda per als nois que estan fent el Campionat de Catalunya d'Enduro i alguns d'ells el Campionat d'Espanya, i a més estem fent un seguiment cursa a cursa de la seva evolució, tant amb carreres del Campionat d'Espanya com en carreres del Campionat de Catalunya i amb cursets de tecnificació d'un dia. Per copsar la valoració dels participants ens trobem ara amb Josep Maria Mola. Bon dia, Josep Maria. Hola, molt bon dia. Quina valoració fas de la cursa de 2 dies d'Enduret? Home, jo crec que ha sigut positiu. És una iniciativa del Motoclub Segre, que ho ha fet perquè hi ha hagut algunes curses que s'han anul·lat aquest any, i vaja, jo crec que molt bé. Primera perquè si els nanos durant aquest any hauran pogut fer alguna cursa més, i després, mira, perquè clar, durant tot l'any teníem l'expectativa de fer 5-6 curses, s'han anul·lat vàries, i bueno, havent sigut un accident crec que és bo. M'agradaria que es fes més, la veritat. Sí, t'agradaria que fins i tot que es fes un precedent, no? Que a partir de l'any que ve doncs, hi haguessin més curses d'aquestes característiques. Perquè no, la majoria de cops quan fem curses, jo soc de molt a prop d'aquí, però quan anem fora sempre dormim fora, per tant no ens importaria, és més, estaria bé aprofitar-ho, sí, tant. Molt bé. Ens trobem amb Josep Maria Pasquet, vicepresident del Motoclub Segre. Bon dia, Josep Maria. Hola, bon dia, Albert. Quina valoració fas de la cursa d'avui dissabte? Positiva, un dia de primavera, i que els pilots crec que s'ho estan passant bé, perquè un recorregut sense pols i amb una temperatura extraordinària. Què implica per a vosaltres, Motoclub Segre, organitzar una cursa de 2 dies com la d'aquest cap de setmana? Bueno, sempre és aquella feinada una mica de més, perquè són 2 dies, no és aquell pim-pam d'un dia i cap a casa, però bueno, aquí podem treballar en un lloc relativament molt tranquil i som gent i crec que espero que la gent s'ho passi bé els 2 dies. Sí que val a dir que potser els pilots més minuts acabaran una mica cansats, però bueno. El paratge és espectacular, des d'aquí veiem les 2 cronos. Explica'ns una mica com és la cursa d'aquest cap de setmana. Sí, el recorregut són 21 quilòmetres amb les especials, amb les 2 cronometrades, el que donen 3 voltes. Això és els més grans. Els d'iniciació fan les 3 voltes però amb un recorregut més curt. La cursa d'avui m'ha agradat molt perquè són 2 dies i el recorregut també m'ha agradat.
M'ha agradat molt perquè el recorregut era bastant llarg i hi havia moltes zones tècniques de les enduro bones i les cronos eren molt seguides i amb un terreny que s'agraeix. I també m'ha agradat perquè són 2 dies i així ho agraeixes més perquè estàs més temps de la moto. Avui m'ha anat bastant bé. Al principi no em trobava molt bé amb les cronos, però al final he pogut anar bé i a la primera crono em trobava molt bé, però en la segona no anava del tot bé. Al final he pogut quedar primer amb 3 segons d'avantatge al segon. Bé, a la primera crono no m'ha anat molt bé, he fet molts de fallos, però després a les altres cronos ja he pogut recuperar el temps que m'havien tret a la primera crono. No li he trobat molt el feeling al terreny i he tingut molts de fallos. Molt bé, el circuit estava espectacular i el terreny perfecte. El recorregut molt divertit i m'ha agradat molt. Bueno, doncs avui hem començat bé, tots molt apretats i hem anat millorant fins que a l'última crono m'ha arribat el primer, segon i el tercer en una diferència de 6 segons. I he pogut anar molt ràpid a aquesta última crono i doncs, he pogut guanyar en una diferència de 4 segons al segon. Pues molt bé, al principi, pensava al ser un terreny que no coneixem gaire i ser tan tou, però bé, la primera passada estava superbé i després ja hi ha hagut algunes traçades més fondes, però bé, hem après molt.